Bona tarda. Això penso que més que puntualitat britànica és puntualitat catalana. Atès que ja està ple, en d'altres casos esperaríem un moment, però en aquest cas ja no, em sembla que no podem, hauríem de començar perquè tampoc no podran entrar més persones, o sigui, arribarà un moment que es quedaran a fora. Bé, bona tarda, bon any. En primer lloc, gràcies per la vostra assistència. Aquesta és la primera sessió de la secció d'Història del 2016. Aquest any serà un any ple d'història, en tots els sentits, aquí i fora d'aquí. Nosaltres, com a secció d'Història, tenim la nostra assemblea, del qual els membres de l'Ateneu, alguns hi heu participat, i hem programat un primer cicle de 2 sessions. Aquesta seria la primera sessió, al voltant de la Guerra Civil i la internacionalització. Una és la sessió d'avui, que després presentaré. Una segona sessió dins aquest mateix cicle, també, la faríem el 16 de febrer amb l'Arnau González Vilalta sobre la mirada polièdrica estrangera davant la Catalunya i l'Espanya en guerra, 1936-1939. També, és a dir, no les brigades internacionals que hi afectarem avui, sinó d'altres components de la internacionalització de la guerra civil. En el seu moment, què va passar? Catalunya hagués pogut ser un estat independent en el seu moment, s'ha trobat una documentació inèdita que així ho explica, o almenys ho deixa entreveure, etc. A la meitat, entre una sessió i l'altra, a final de gener, el 28, farem una sessió una mica especial sobre la biblioteca de l'Ateneu i la història de la biblioteca de l'Ateneu. El director de la biblioteca de l'Ateneu ens explicarà els llibres d'història més significatius de l'Ateneu, com funciona, què passa, etc. És una sessió una mica especial, en el sentit que en diem tertúlia, la fem a les 7, normalment les tertúlies les fem a les 5 de la tarda, aquesta serà a les 7, però és també una sessió molt recomanable, especialment per als ateneistes. Més endavant farem altres sessions, de moment ho deixo aquí. Bé, la sessió d'avui, per tant, en diem les Brigades Internacionals 80 anys després dels mites a les persones. És una doble sessió, com veieu, és a dir, en Jordi Martí Rueda, escriptor, historiador, editor també, té una llarga experiència en el tema que tractarà, ha estat un recercador, ha escrit un llibre que us recomano, Tocats pel cel, 5 històries... Perdó, gràcies, pel cel també, però Tocats pel vent en aquest cas, 5 històries humanes de les brigades internacionals i la guerra civil. És un llibre que els ateneistes el podeu demanar a la biblioteca, és un llibre que us recomano, i avui alguna cosa ens explicarà en Jordi d'aquests aspectes. Després deia que és una sessió doble perquè també la Lourdes Prades, directora de la CAP, em diuen que hauria de ser cap de la Biblioteca de la República de la Universitat de Barcelona, ens explicarà la CITBRIN. Què és la CITBRIN? CITBRIN és el sistema digital sobre les brigades internacionals, és a dir, un sistema per recollir tota aquesta informació que el Jordi li ha permès explicar-vos aquestes històries. Per tant, jo gairebé, sense gaire més preàmbuls, farem un primer apartat de 3/4 d'hora, després 15-20 minuts, i després, si hi ha temps, hi haurà una mica de debat, com sempre. Endavant, Jordi, si vols començar. Millor potser seria que poséssim els micròfons junts, si després ens hem de canviar. Se'm sent per allà baix? Sí? Val. Tapa, la Lourdes? No? Doncs... Jo em puc traslladar baix, si voleu. No, home, no. Es veu bé? Sí, tothom es veu? Vinga, endavant. Doncs bé, primer de tot, gràcies per venir. Jo no em pensava que vingués tanta gent
escoltar una xerrada sobre les brigades internacionals. Vull dir, la Lourdes i jo ens alegrem de no estar sols en el món i donar moltes gràcies al Joan Soler, a la secció d'Història i a l'Ateneu també per permetre'm venir aquí a desfogar-me, perquè és un tema que m'agrada molt parlar-ne i ja se sap que quan una cosa t'apassiona doncs, la gent que t'envolta es cansa de sentir-te, no? O sigui que avui doncs, em permeten explicar-me una miqueta. De tota manera, com amb tots els temes que t'apassionen, doncs, és difícil retallar, és difícil condensar-ho en 40 minuts o en 3/4 d'hora. Jo he fet un esforç, no ho recomano a ningú, ho he passat malament retallant, però ho he aconseguit, crec. Ara bé, jo tenia un dilema inicialment, que era quin tipus de xerrada fer, no? Aleshores, m'havia plantejat inicialment fer una xerrada més o menys tècnica explicant els detalls, una xerrada historicista, com si diguéssim, però crec que us hauríeu avorrit una mica. Aleshores, faré una xerrada una miqueta més heterodoxa i potser obviaré algun detall important, però ho ompliré amb històries personals, que jo crec que és una manera de transmetre la història més, que a mi m'interessa més, vaja. Val? Aleshores, a veure, brigades internacionals. Jo crec que és un d'aquells temes que tots tenim al cap quan pensem en la Guerra Civil. No? Ja et diuen Guerra Civil, què penses? Penses en els bombardejos de Barcelona, els refugis antiaeris, les columnes de refugiats que van cap a França, veus la dona miliciana, no? I els brigadistes. El que passa, no se'm sent bé? Més alt? Ostres! Farem el que podrem. Vagi-m'ho recordant perquè potser a mesura que vagi parlant aniré baixant el to. Vostè, digui'm-ho, Aleshores, sí, tots sabem, tots hem sentit a parlar de les brigades internacionals, el que passa és que moltes de les coses que creiem saber-ne, en el fons, vulguis que no són tòpics. Per exemple, si jo pregunto aquí qui són les brigades internacionals, m'aventuro, però molta gent diria nord-americans, George Orwell, oi? A veure, la meva resposta seria nord-americans sí, però no només ni molt menys, i George Orwell no, perquè George Orwell era un voluntari internacional que va venir, però no es va enquadrar dins de l'estructura de l'organització de les brigades internacionals. Fins i tot a l'enciclopèdia catalana, a l'entrada de l'enciclopèdia catalana, hi ha errors d'aquests. Per tant, són errors molt enquistats. Segur que molts heu sentit a parlar del batalló Lincoln, per exemple, però gairebé ningú deu haver sentit a parlar del Chapayev o del Louis Michel o del Talman. A més, hi ha hagut molts relats políticament interessats sobre les brigades internacionals. Si preguntéssim, per exemple, qui eren els brigadistes a un historiador franquista que es deia Don Adolfo Lizón Gadea, un franquista de primera hora, amb pedigrí, ell ens diria això, i cito textualment: els brigadistas son detritus humanos de todas las ciudades y puertos del mundo a los que se suman, y ara ve lo fort, negros de l'Àfrica Central. I al final fa una conciliació i diu, entre ellos algunos idealistas. Amb aquesta afirmació, Lizón Gadea no només demostrava que era un feixista cap a peus, sinó que a més no tenia ni idea del tema, o que mentia directament, perquè de negres de l'Àfrica Central, Lourdes, potser el Cid Brin ens ajudarà a esclarir-ho, però jo diria que o pocs o cap. En canvi, si ho preguntéssim a l'altre extrem, si li diguéssim a la Dolores Ibarruri, per exemple, a la passionària, d'ella tenim aquella frase famosa de «Sois historia, sois leyenda, sois el ejemplo heroico de la solidaridad y de la universalidad de la democracia». Per la tradició franquista, el brigadista és delinqüent, és agent de Stalin, és un pertorbador que ve aquí i inocula el virus del marxisme en els espanyols. Per la tradició d'esquerres, és el germà que ve en auxili nostre i que lluita com un heroi. Jo ho confesso, si m'he de posicionar me'n vaig cap a la segona versió. El que passa és que jo la despullaria d'èpica i matisaria molt el concepte d'heroisme, perquè penso que ni l'èpica ni els termes absoluts ajuden a comprendre la història ni a atorgar-li la dimensió humana que mereix, ni aquesta ni cap, ni aquesta història ni cap. Aleshores, mireu, aquí teniu un bon exemple de detritus humans, com diria Lizón Gadea. Quina impressió us causen? Agents de Stalin?
portadores de virus ideològics? Ningú diu que sí. Me n'alegro. A veure, el que tenim aquí en definitiva són milers de persones que l'any 36, entre finals del 36 i principis mitjans del 38, deixen casa seva, deixen família, deixen pares, deixen nòvies, marits, feina, per anar a posar els peus en una guerra, cosa que vist des dels ulls del segle XXI és absolutament inconcebible. Quantes persones? Hi ha debats sobre les xifres, però més o menys la xifra més acceptada és 40.000 persones. Mai més de 15.000 a la vegada, és a dir, entre ferits, que són repatriats, morts, gent nova que ve, 40.000, però mai més de 15.000 al mateix temps. D'on? D'Estats Units? Bé, sí, d'Estats Units. Però també i sobretot de França, de Polònia, d'Itàlia, d'Alemanya, Balcans, de Cuba, i així anar fent fins a un grapadet que els podríem comptar amb els dits d'una mà de Jamaica o de les Filipines. Quina edat els hi posaríeu? 25, 28, és la mitjana, 25-28 anys. Depèn una mica de cada contingent nacional, n'hi ha que la mitjana edat és més alta o més baixa. Hi ha gent que té 50 o 60 anys, això vol dir que també hi ha gent que és molt més jove, hi ha gent que ve amb 14 anys, amb 15, amb 16, fins i tot hi ha algun cas de pare i fill, que venen junts i se'n van al front junts, pare i fill. I un altre tòpic, intel·lectuals, un exèrcit d'intel·lectuals. El 80% eren miners, obrers de la construcció, mariners. Sí que hi ha intel·lectuals, però la majoria no ho eren. I un altre tòpic, tots soldats, brigadista, soldat, tampoc. Hi ha metges, hi ha infermeres, hi ha conductors d'ambulàncies, hi ha gent que ve aquí i forma part dels serveis administratius de les brigades internacionals que no arriba a lluitar, i evidentment també hi ha soldats. Soldats que no són experts militars, la majoria no han tocat mai una arma de foc, sí que molts han fet la mili al seu país, sí que alguns han fet la Primera Guerra Mundial, sí que alguns tenen experiències prèvies armades, com per exemple els irlandesos, que són gairebé tots excombatents de l'IRA, però la majoria no han tocat mai una arma de foc. Què vol dir això? Vol dir que mai poden ser considerats com una força d'elit, cosa que també s'ha dit sovint, no eren una força d'elit. Tot i així, van actuar en totes les grans batalles de la guerra i ho van fer com a força de xoc en els llocs, en les posicions més complicades i més perilloses. Com s'explica que una gent que no té preparació militar els fotin a primera línia? Bé, la veritat és que ells, sense ser experts militars, eren molt bons soldats perquè tenien una formació política bastant alta, per no dir molt alta, normalment, almenys majoritàriament, i perquè tenien un alt grau de disciplina. Penseu que si una persona ve de les Filipines, travessa el món, estem a l'any 36, no és tan ràpid, no arribes a l'altra punta del món en 24 hores, i venen aquí, una preparació hi ha d'haver. Quin impacte va tenir l'arribada d'aquesta gent aquí? No era època encara de turisme de masses i a la gent d'aquí, sobretot a la gent dels pobles, els va impressionar molt. No hi ha a veure gent com aquest home que és negre, hi ha gent que parlava altres llengües i ja era bastant impactant. De tota manera, el gran impacte va ser moral, va ser una injecció d'energia pels soldats que estaven lluitant aquí. Ells van entrar en combat. S'ha de dir que les brigades internacionals es van crear a l'octubre del 36, ja feia 3 mesos que la guerra havia començat i ja hi havia voluntaris internacionals aquí lluitant, però estaven en les milícies antifeixistes, estaven en altres unitats, dispersos per altres unitats. A l'octubre es crea oficialment les brigades internacionals, un cos de voluntaris estrangers, i al novembre, a principis de novembre, entren ja en combat a Madrid. Clar, ells quan entren ho fan just en un moment en què els feixistes estan a les portes de la ciutat, estan a punt d'entrar, els ànims estan per terra, i clar, l'arribada d'aquella gent suposa una injecció d'energia brutal. I és això el que explica que la ciutat, en aquest cas Madrid, aguanti fins ben bé al final de la guerra. Un altre tòpic, un exèrcit de Stalin, l'exèrcit del Comintern. A veure, percentualment hi havia molts més comunistes que gent d'altres ideologies a les brigades. El que passa és que no era un exèrcit polític, no era un exèrcit amb una ideologia, era un exèrcit antifeixista. I de fet ells quan venien feien un jurament de lleialtat a la república i a l'antifeixisme
i tenien un carnet, i en el carnet no hi deia si un era anarquista, socialista o comunista, hi deia simplement antifeixista. Hi havia de tot, hi havia de tot. Per exemple, hi ha una anècdota d'un home que es deia Harry Fisher, que era nord-americà, que explica explica una conversa d'un comandant seu del batalló Lincoln amb un altre home, i aquest comandant deia això, cito textualment: «Això és una bogeria. L'únic que jo havia tingut a veure amb la guerra abans d'això havia estat participar en manifestacions antibèl·liques als Estats Units. Jo era pacifista i en cert sentit encara ho soc. Però aquí estic, al capdavant d'un batalló americà format majoritàriament per manifestants pacifistes que semblen haver passat a ser la força de combat més experimentada del nostre temps. El món és boig». Això ho diu ell. És a dir, pacifistes, fent de soldats. Per tant, aquí al 36 es produeixen paradoxes molt curioses, i aquesta que ve ara és de les més grosses. Aquest senyor que veieu aquí es deia George Nathan, era anglès, havia sigut havia sigut un oficial de l'exèrcit britànic i tenia al seu càrrec soldats anglesos, és a dir, brigadistes anglesos, brigadistes galesos, brigadistes escocesos i brigadistes irlandesos. És a dir, tenim aquí a la Guerra Civil, al 36, brigadistes irlandesos que són excombatents de l'IRA, lluitant al costat d'anglesos, escocesos i galesos, guiats per un antic comandant, per un antic oficial de l'exèrcit britànic, que ja és una bona paradoxa. Una paradoxa que queda reduïda al no-res quan a principis del 37 comença a circular un rumor que diu que aquest senyor, a més de ser un antic oficial de l'exèrcit britànic, havia lluitat a Irlanda contra els irlandesos durant la Guerra d'Independència d'Irlanda. I no només ho havia fet en un cos regular, sinó que ho havia fet en cossos irregulars, que vindria a voler dir esquadrons de la mort. Guerra subterrània contra la gent de l'IRA i les seves famílies. Això és un rumor que va circular, alguns historiadors l'han donat per cert. Jo, abans de fer una acusació com aquesta, necessitaria veure les proves perquè a més ell no es pot defensar ja, però el rumor hi va ser, i molts dels irlandesos excombatents de l'IRA van continuar lluitant al seu costat. Una ironia de la història, paradoxes fantàstiques que només poden passar a les novel·les o a la Guerra del 36. Per què? Perquè aquí es lluitava contra una causa una mica genèrica, que seria el feixisme, i que podia aglutinar gent de cultures molt diferents i d'ideologies polítiques a vegades antagòniques. De tota manera, ara potser ens podríem fer la gran pregunta que sorgeix quan parlem de les brigades internacionals, que és el per què. Per què? Com és possible que 40.000 persones sanes se'n vagin a una guerra? Crec que aquesta pregunta es pot respondre i la respondrem, però ara ja us he avisat que seria una mica heterodox i m'aniré cap al final de la guerra. I giraré la pregunta: com es passa d'un món en guerra a un món en pau? Que a mi aquesta pregunta em té atabalat, la veritat. És a dir, com una persona que ha viscut les principals batalles de la guerra, o una, perquè les batalles eren terribles, amb una n'hi ha prou, que hagi vist nens volant pels aires, que hagi estat a la Serra de Pàndols, per exemple, dies i dies i dies aguantant les bombes, sense poder fer res. Perquè, per exemple, la Serra de Pàndols és pedra dura, no pots ni cavar una trinxera. Com aquesta gent tornen a casa i concilien les dues realitats, com li expliquen a la seva família o als seus amics les vivències íntimes que han tingut. Per mi això crec que és inexplicable. De fet, hi ha molts brigadistes que no ho van portar bé, això, que no van saber adaptar-se a la pau després. Se sentien sols, era inevitable. Aquesta noia, Penny Phelps, era una infermera anglesa, es va morir fa molt poc, crec que devia tenir més de 100 anys, va morir fa molt poquet. Aquesta noia diria que una bomba la va ferir, ella estava treballant, perquè veieu que els infermers i les infermeres i els metges també se la jugaven, ella estava treballant, curant ferits i una bomba la va ferir. Això va ser, em sembla, que la primavera del 38. La van evacuar, diguem que va tancar els ulls i quan els va obrir estava en un hospital a Londres, a Anglaterra. Aquesta noia inicialment no va saber, no va entendre el canvi. I ella, que per cert és la infermera que li va agafar la mà a George Nathan, aquell anglès de què us he parlat. George Nathan va morir a Brunete
i ella és l'infermera que li va estar caronant la mà mentre moria. Aquesta noia, quan es va despertar a Londres, pensava que Nathan era viu i l'havia vist morir, pensava que Nathan era viu, confonia la realitat i ficció, a vegades pensava que allò que acabava de viure ho havia viscut un altre i li havien explicat, o que ho havia somiat, o a vegades pensava al contrari, que allò era real i el que no era real era el present a Londres. Aquesta noia després caminava pels carrers de Londres i quan sentia un avió al cel saltava, s'amagava dins els portals i trigava segons a adonar-se que la resta de la gent continuava caminant i que no cauria cap bomba. Val? Un altre cas que li tinc molt d'afecte, perquè a més surt en el llibre, és aquest senyor. Aquest és viu, és un dels pocs brigadistes que encara són vius. Es diu Juan Miguel de Mora, és mexicà, i ell va venir amb 14 anys. Amb 14 anys, tot i així, no el van deixar allistar-se, i quan en va tenir 16 es va colar, com el van deixar allistar-se després d'insistir molt, i va anar a la batalla de l'Ebre, a un batalló llatinoamericà. Ell va estar 10 dies a la cota 666, 10 dies o una setmana, no recordo exactament, a la cota 666, que és un dels escenaris més terribles de la batalla de l'Ebre. Després, ell en va sortir viu, després aquest home va ser reporter de guerra, va estar a Guatemala quan van envair-la els nord-americans, va estar al Vietnam, va estar al País Basc durant el franquisme clandestinament fent reportatges sobre el franquisme, però, o sigui, va viure moltíssimes coses, però no recordava els dies de l'Ebre. Amnèsia posttraumàtica. Se'n va recordar als 79 anys, arran d'una conversa amb un brigadista nord-americà. De cop i volta, durant 4 dies, es va estapar el vel i durant 4 dies va estar buidant tot el que havia viscut. Als 79 anys va recordar que havia estat a l'infern, literalment. Dit això, anem a fer la gran pregunta. A veure, això és una imatge del pas de l'Ebre, que ells tenim empenyent una barca, brigadistes de la Brigada 15, empenyent una barca cap al riu. La gran pregunta, què li passa pel cap a una persona per fer això? No? Eren bojos? Doncs potser una mica. Val? El que passa és que bojos potser en un sentit quixotesc. No sé si coneixeu un poema de León Felipe que diu «Ya no hay locos en España, ya no hay locos, todo el mundo está cuerdo, terrible, horriblemente cuerdo». Se murió aquel manchego, aquel estrafalario fantasma del desierto, referint-se a Quixot. Jo crec que una mica bojos potser sí, però en aquest sentit quixotesc. Tot i així, aquests bojos van ser, penso jo, la gent més lúcida de la seva època, de la seva generació. Per què? Perquè van saber llegir el moment, van saber interpretar el moment i malgrat els arbres van poder veure el bosc. És justament allò que no van fer els governs democràtics. A veure, anem cap al 36. Al 36, a Europa, al món i sobretot a Europa, la política és com una corda que està a punt de tensar-se, que està tensa i està a punt de trencar-se. Penseu que Hitler fa ja 3 anys que mana a Alemanya, assassina opositors, ha destruït el Parlament alemany, ja hi ha camps de concentració. A Itàlia fa 14 anys que mana Mussolini. A l'Europa de l'Est miren amb molta preocupació cap a Alemanya perquè Hitler ja ha formulat la seva teoria de l'espai vital, que vol dir que Alemanya per sobreviure com a poble ha de conquerir els pobles veïns o germanitzar-los. I a més, en altres països estan apareixent moviments feixistes que comencen a prendre els carrers. Clar, quan aquí esclata la Guerra Civil, quan hi ha un cop d'estat justament contra l'únic govern que representava que contradeia aquesta tendència general, és a dir, contra el govern del Front Popular, que tenia un horitzó de justícia social i contradeia completament la tendència del moment, doncs tota aquesta gent, els refugiats que vivien a França, els que fugien del feixisme, clar, van sentir que estaven agredint les seves pròpies esperances. No? Aleshores, aquí, a la península, per primera vegada s'escenifica el combat entre els dos pols que estan tensant el moment. Per dir-ho molt simplificadament, democràcia, feixisme. Aquí per primer cop hi ha la possibilitat de combatre el feixisme cara a cara. Clar, què fa tota aquesta gent? Què fa la gent refugiada que viu a França? I què fa tota la gent políticament conscient que està repartida pel món? Doncs anem cap allà. A més, penseu que aquí es pot escenificar la lluita directa contra l'enemic quotidià. És a dir, els alemanys que fugen del nazisme aquí, dit una mica metafòricament, poden lluitar contra els nazis perquè estan ajudant a Franco. Els italians el mateix.
fins i tot els marroquins. Hi ha marroquins a les brigades internacionals i tots sabem que hi ha milers de marroquins a les files franquistes. Penseu que alguns, quan van arribar, ploraven. Quan van arribar ploraven d'emoció. I quan eren grans, quan ja eren vellets, cap als anys 90 o molt a principis dels 2000, quan se'ls feien homenatges aquí, la gent els donava les gràcies. I ells deien, no, gràcies als vostres avis per haver-nos deixat venir a lluitar amb ells. Val? És a dir, per ells és una oportunitat. I la Guerra Civil, sense cap mena de dubte, és el primer escenari de la Segona Guerra Mundial. És un conflicte de dimensions internacionals per continguts i per actors. Val? A més, a part de les causes així més genèriques, doncs, a cada país hi ha algunes circumstàncies també que s'afegeixen als motius genèrics de lluita contra el feixisme. Per exemple, aquesta noia, que també la tinc aquí al llibre, es deia Salaria Aquí, era d'Ohio, dels Estats Units, treballava d'infermera a Harlem i aquesta noia havia crescut en un ambient de segregació racial brutal. Un exemple, l'any 35 va haver-hi l'atac de Mussolini contra Abissínia, contra Etiòpia, que era l'únic estat lliure d'Àfrica. La Creu Roja als Estats Units va fer una crida per reclutar voluntaris, metges i infermeres per anar a treballar sobre el terreny per ajudar els etíops. Ella hi va anar, s'hi va presentar, es va presentar voluntària a la Creu Roja. I li van dir, no, el color de la teva pell no et permet representar-nos a Etiòpia. A Etiòpia, que jo sàpiga són negres, oi? Si no em vaig molt errat. Un altre cas, aquest és molt conegut, aquest senyor, el de l'esquerra, és Oliver Lowe. Ell és un obrer de Chicago, un obrer de la construcció, un sindicalista. I aquest és molt famós perquè es va convertir en el primer negre americà, negre nord-americà, que comandava una unitat integrada. És a dir, una unitat integrada és una unitat on blancs, negres, gent d'origen asiàtic lluiten junts sense divisions. Això no havia passat mai als Estats Units i que fos comandada per un negre. És a dir, soldats blancs guiats per un negre. Això no havia passat mai. I de fet els Estats Units mai ho ha reconegut com una efemèride de la seva història, perquè la història oficial dels Estats Units no reconeix el batalló Lincoln com una unitat nord-americana, ho consideren una cosa d'estrangers, no? De la Guerra Civil Espanyola. Frank Ryan, aquest senyor, és un irlandès, és un antic cap de l'estat major de l'IRA i ell és un antifeixista de pedra picada, però el que li fa prendre la decisió de venir i de reclutar un grup d'irlandesos per venir a lluitar a favor de la República és el que l'estimula, la gota que fa vessar el vas, és que hi ha una sèrie d'irlandesos que fan el contrari. És a dir, els feixistes irlandesos, que eren molt poderosos, van organitzar un grup per donar suport a Franco, després a l'hora de la veritat no van fotre brot, però ho van fer, s'hi van apuntar, i ell immediatament va dir, no, doncs nosaltres també. I ell quan s'acomiadava, als periodistes els hi va dir això. Ho dic una mica de memòria perquè ara la cita exacta no la tinc, però diu alguna cosa així com el món camina cap a la destrucció, cap a una segona guerra mundial i els governs porten una vena als ulls i no tolerarem que els feixistes irlandesos embrutin el nom de la nostra Irlanda davant del món. A més, també pot haver-hi motius d'índole més personal. Jo no crec que les grans decisions obeeixin a un sol motiu. Jo crec que hi ha també sempre motivacions personals però que entren en el terreny privat i que per tant els llibres d'història no els recullen perquè segurament hi ha tants motius com persones. Ell, aquest senyor que es deia Alba Bessie, que era nord-americà, era de Brooklyn, Nova York, va escriure un llibre fantàstic que es diu Men in Battle, Homes en combat, i deia això: darrere de gairebé cada home hi havia una inquietud comuna, una soledat en acció. Aquests homes combatien com dimonis, amb la desesperació d'una consciència de ferro forjat. En converses privades hi havia, de nou, alguna cosa més. Com venen aquí aquesta gent? La veritat és que alguns fan veritables travessies. Creuen Europa a peu, d'amagat en trens, de polissons en vaixell. Hi ha moltes vies d'entrada. Molts venen també organitzats pel Partit Comunista o per altres sindicats. Inicialment poden arribar més o menys legalment, són acomiadats a les estacions de França entre multituds, però quan s'instaura el pacte de la no intervenció, que és
una mesura dels governs de la resta d'Europa per bloquejar el pas d'homes i armes cap a l'estat espanyol, que és una fal·làcia perquè Alemanya i Itàlia continuen ajudant Franco. Quan s'instaura una xarxa de control que bloqueja la península per terra, o almenys la part republicana per terra i mar, és molt més complicat entrar. I el que han de fer és passar de nit pel Pirineu, seguint les rutes de contrabandistes, o bé amb vaixells, exposant-se a un gran risc perquè en aquella època hi havia molts submarins republicans que torpedinaven els vaixells que eren sospitosos d'ajudar la República. De fet, molts van morir abans d'arribar, van morir ofegats a l'aigua, al Mediterrani. Aniré retallant, perquè crec que se m'està allargant una miqueta. Sí? Vaig bé? Vostè em sent bé? Sí? Sent bé ara? Doncs, que cridi més? Sí? Em posaré dret, Aleshores, aquesta gent combaten, ja ho he dit, a totes les grans batalles, i com que ho fan en primera línia, pateixen molt, és a dir, un terç moren. És una xifra altíssima, un terç moren, és una xifra altíssima. Fins quan dura això? Oficialment, fins a l'octubre del 38. A l'octubre del 38 són retirats del front, abans que acabi la guerra, perquè el govern republicà decideix retirar-los del front. Els decideix retirar-los amb la idea que així es desinternacionalitza la guerra, el conflicte, i amb l'esperança que Franco faci el mateix i retiri la Legió Còndor, els Corpi di Troppe Volontarie italians. Franco no segueix la corda, però el govern de la República ho fa i els retira. Aquesta gent són allotjats a pobles del País Valencià i del nord de Catalunya, com Ripoll, Cassà de la Selva, Olot, la Bisbal, i mica en mica van marxant, excepte aquells que venen de països on hi ha règims feixistes, com els alemanys, els italians, els austríacs. Aquests no poden tornar, no poden marxar, a més no poden sortir de la península perquè França els nega el pas per la frontera. França no vol refugiats, perquè ens entenguem clarament. Aquesta gent, què passa amb ells? Ells es queden aquí sense poder lluitar fins que les tropes franquistes trenquen el front de l'Ebre, comencen a ocupar Catalunya i es planten a les portes de Barcelona. Aleshores, en aquell moment, aquests brigadistes que estan desmobilitzats reben una súplica. Si us plau, torneu a agafar les armes, veniu i defenseu la retirada de la gent, intenteu contenir els feixistes amb les restes de l'exèrcit republicà i que la gent pugui marxar. És a dir, és una invitació a immolar-se, literalment, perquè aquí no hi ha cap esperança de victòria. Tot i així, la majoria diuen que sí. Però, com que fem una presentació heterodoxa, doncs jo citaré un cas d'un que diu que no. I això ho he tret d'un llibre de l'Eloi Vila, és un periodista i escriptor que potser coneixeu. Té un llibre que es diu Cartes des del front, d'Ara Llibres, i diu això. Cita un text de Gerd Hoffmann. Gerd Hoffmann era austríac, per tant tampoc no podia tornar a Àustria. I diu això. Aquell sí nostre no era una resposta fàcil. Els que ja es creien fora de perill dels riscos de la guerra s'hi van tornar a veure enfrontats de cop. Els que havien escapat en vida de tants perills corrien el risc de perdre-la a l'últim moment, i això ja sense sacrificar-se amb la il·lusió de la victòria, sinó molt probablement només per cobrir una retirada que havia d'acabar a l'exili. Tanmateix, van ser molt pocs els que van renunciar a la crida, entre ells un home baixet i prim. En sortir de la reunió, els companys li van preguntar per què no s'havia allistat i senzillament va respondre: perquè sóc covard. A mi em va impressionar el coratge que va demostrar aquell noi. Jo no hauria tingut tant valor. Ja per anar acabant, aquests brigadistes queden molt colpits per l'experiència de la guerra. Hi ha molts casos que coneixem gràcies als seus fills de brigadistes que quan estan al llit de mort, pensem que són gent que han viscut la Segona Guerra Mundial, que han viscut dictadures, per exemple els llatinoamericans o els de l'Europa de l'Est, han viscut de tot, però en el llit de mort el que se'n recorden és del Jarama, de Terol, de Belchite, de l'Ebre. I potser és una mica, això ho va explicar molt bé George Sosenko, que era un brigadista francès, quan va dir que ells aquí havien perdut la virginitat. Ells aquí van arribar sent nois i d'un dia per l'altre van madurar de cop, es van convertir en homes. Potser és això que explica que per aquesta gent la guerra estigués viva fins al final. I ara ja ho tancarem. Com heu intuït, aquí darrere de cada nom hi ha tota una història, una epopeia.
I què en queda de tot això? Doncs mireu, uns quants monuments, poc reconeixement per part dels governs, perquè els brigadistes són un recordatori constant que els governs de l'aleshores no van fer el que havien de fer, per tant no són gaire reconeguts. I què més en queda? Les seves històries, les que hem d'anar recopilant. Per què cal que insistim en aquesta part de la història? Jo soc historiador i reconec que quan miro cap al passat normalment només veig desgràcies. Però a vegades, enmig de tanta desgràcia, també hi ha bellesa en ve alta. I jo crec que les històries dels brigadistes, malgrat que puguin ser tristes, algunes o moltes, crec que són boniques. I per acabar enllaço amb aquella frase de la passionària, del sois història, sois leyenda, sobre l'heroisme, i ho voldria matisar una mica per acabar. Jo crec que si eren herois, i jo crec que generalitzant ho eren, no era perquè fossin irreductibles ni homes de ferro ni dones sense por, sinó tot el contrari. Ells aquí, molts dubten, molts tenen por, molts enyoren casa seva mentre fan la guàrdia a la nit, molts ploren en silenci, molts tenen la temptació de fugir corrents quan veuen arribar els avions i malgrat això la majoria es queden. Jo crec que justament si l'heroisme existeix resideix precisament en les febleses o en la vulnerabilitat. Jo crec que eren vulnerables i justament per això té mèrit el que van fer. I ja per acabar, ara deixaré pas a la Lourdes, i que jo crec que la Lourdes, el projecte que ella presenta, planteja dos reptes que tenim pendents els historiadors. Un, afinar en les xifres, perquè ballen, les xifres ballen. Potser alguns brigadistes no els arribarem a conèixer mai, però almenys hem d'ajustar al màxim. I l'altre, posar nom i cara a tants com sigui possible. Feina titànica, però posar nom i cara a tants com sigui possible. Jo em pregunto a vegades, Lourdes, qui ens mana fotre'ns en aquestes aventures. Per una banda, la passió. La passió no la tries tu, sinó que et ve a buscar ella, em sembla. I per altra banda també penso, mira, si 40.000 persones van ser capaces de deixar-ho tot i venir a lluitar amb els nostres avis o per ells, doncs el mínim és que intentem fer-los justícia i posar-los nom i cara a tots. Ha sigut una xerrada una mica, no sé si dir-li poc academicista o què, però jo volia explicar les històries i crec que així aquesta és la manera com les idees quedin més retingudes. I ja està. Lourdes? Gràcies, Jordi, per l'exposició. Aquestes magnífiques fotografies, realment totes precioses. Es mereixeria, jo crec que l'any que ve haurem de tornar a fer un altre acte amb els brigades internacionals, perquè m'he quedat amb moltes ganes. Recordo que el Jordi Martí Rueda ha escrit aquest llibre sobre Tocats pel vent, 5 històries humanes de les brigades internacionals i la guerra civil, que us el recomano de debò, perquè si ja el que he explicat us ha interessat, el llibre també està només interessant. I a continuació, la Lourdes Prades, cap de la Biblioteca del Pavelló de la República de la Universitat de Barcelona, presentarà la base de dades CITBRIN, que aquí hi ha alguns opuscles per si algú té més interès, els podeu agafar al final. Endavant, Lourdes. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair-li la vostra presència i agrair al Jordi la magnífica exposició que ens ha fet, tan amena, i de fet ha estat una classe magistral sobre brigades internacionals. Que cridi, no, dius? Sí. Val. Doncs després de la intervenció del Jordi, a mi em va fantàstic perquè així jo ja puc passar directament a explicar-vos el projecte CITBRIN. El projecte CITBRIN sorgeix com un projecte I+D del Ministeri, un projecte que és la memòria històrica de les brigades internacionals, disseny d'un sistema digital per la transferència del coneixement sobre el patrimoni històric. S'inicia l'any 2010 i l'integrem 33 investigadors procedents de 9 universitats. I el que volem fer és digitalitzar la memòria històrica de la Guerra Civil Espanyola, dels brigadistes i de les brigades internacionals.
Llavors, el plantejament que nosaltres fem és que quan comencem a analitzar les fonts existents i l'estudi de les brigades internacionals, els brigadistes, com historiogràficament s'han tractat, constatem que els que van venir a lluitar, que van venir aquí a partir de les Olimpiades de l'any 36 i lluiten al costat de l'exèrcit republicà, sempre que s'havien estudiat de manera conjunta, sempre enquadrat dintre d'un cos de l'exèrcit determinat i sempre se'n parla dels mateixos. Llavors, un cop tenim clara aquesta premissa, nosaltres decidim donar-li la volta i volem donar una identitat pròpia a tots i cada un dels brigadistes. Com deia el Jordi, posar-los nom, història i cara a cada un dels brigadistes. I a més volem saber si aquesta xifra que parlem de 35.000, 40.000 és correcta. I a més, com a més d'historiadors, al grup de recerca també l'integrem gent del món de la documentació científica, bibliotecaris, arxivers, documentalistes, volem fer-ho a través de l'estudi de l'hermenèutica de les fonts, és a dir, buidant les fonts documentals. Tot el que nosaltres diem a Citbrin, tot el que nosaltres reflexem aquí, és el resultat del buidatge de les fonts. Quan parlem de fonts, nosaltres som molt agosarats, i llavors no només llibres. Nosaltres volem buidar llibres, opuscles, fonts d'arxiu, recursos web, audiovisuals, premsa, col·leccions digitals, és a dir, no ens limitem, no ens posem límits a l'hora del buidatge del material. Llavors, davant d'una font documental, quina informació volem extreure de cada un dels brigadistes? Volem saber d'on procedien, volem saber quina professió tenien abans de venir a lluitar a Espanya. Això ho ens ha explicat prou bé el Jordi, però sí, és això. Hi havia des de gent periodistes, gent del món de la sanitat, miners, gent que treballava a la indústria. Volem saber en quines batalles o quins fronts van lluitar. Una altra cosa que també té una peculiaritat en l'estudi de les brigades internacionals és tots els àlies o sobrenoms. Hi ha casos de brigadistes que tenen fins a 10 noms diferents o se'ls coneix per 10 noms diferents. Nosaltres tot això ho reflectim a Citbrin, ho introduïm a Citbrin i es pot gestionar. Volem també saber la militància política, com també explicava el Jordi, si pertanyien al Partit Comunista o eren trotskistes o eren anarquistes, etc. I també volem saber quina va ser la seva història un cop, si no van morir aquí, què va ser d'ells després d'acabar la Guerra Civil. Actualment, Citbrin estem a punt de tenir introduïts 10.000 brigadistes, però clar, les xifres són entre 30 i 35.000, vull dir que ens queda bastanta feina per fer. I de fons documentals en tenim en aquest moment més de 5.000, acabem ara de passar més de 1.000. Sí, que està quedant sense bateria, no? Però pels estudis que hem fet sabem de l'existència de gairebé 10.000 fons documentals que parlen de les brigades internacionals. Que estem endollant. Literalment. Aquests tres dibuixos una mica hem representat gràficament com hem estructurat el portal que després us explicaré. De cada brigadista hi ha totes les fonts documentals que el referencien i a més hem creat com una mena de Wikipedia referencial en relació a la seva enquadrament militar. Per tant, que quan tu trobes un brigadista i et diu que pertanyia al batalló Lincoln i tu vulguis saber què era, doncs puguis tenir tota la informació referent a aquest batalló, les seves actuacions, el seu enquadrament, la descripció, etc. També hem treballat molt, ja he comentat abans que som gent del món de la documentació i de les biblioteques, per tant tot el tema de tesauros, llistats de matèries, relacions entre matèries el tenim molt treballat i nosaltres hem dotat a Citbrin també de tota una estructura temàtica organitzada per grans temes en relació a la Guerra Civil i a les brigades internacionals. I totes les fonts i tots els brigadistes estan indexats amb aquestes paraules claus, llistes de paraules claus. Més coses que té Citbrin. Això és un exemple del que us he comentat abans d'aquesta Wikipedia. En aquest cas és el batalló Mackenzie Papineau i aquí hi ha l'explicació de característiques, la formació, l'enquadrament, les actuacions. I l'altre objectiu que tenim és anar introduint tota aquella documentació a text complet
En aquest cas, per exemple, això és un full volant. Aquest full volant tu te'l pots baixar, te'l pots descarregar, però tenim intenció d'incloure fotografies, documentació personal, cartes, etc. perquè en tenim moltes que ja tenim l'autorització i després, des que vam començar a difondre el portal, ens en arriben moltes més que ens donen autorització i permís per poder-les introduir a SITBRIN. Què estem desenvolupant? Estem desenvolupant un sistema de geolocalització perquè també volem fer el seguiment del brigadista des del seu lloc d'origen fins a després, quan va venir a Espanya, i després el que us he comentat de què va succeir-li. És a dir, fem tot el seguiment, doncs això, un brigadista que ve de Glasgow, arriba a Espanya, lluita amb les batalles que sigui, després se'n va i lluita o no a la Segona Guerra Mundial. Aquest sistema de geolocalització que l'estem muntant amb una persona que està fent la tesi doctoral basada en temes de geolocalització, doncs ens donarà encara molta més informació de cada un dels brigadistes. També tenim un sistema de classificació automatitzat per identificar, per indexar brigadistes i enquadraments militars. I després el tema de l'open data, que amb la gent que estigui més posada, vol dir recuperar tots aquells sistemes que hi ha a text obert, o sigui, completament accessibles, per recuperar les seves dades automàticament i també SITBRIN poder que ens recuperin automàticament tota la informació que nosaltres introduïm. Jo aquí he posat uns retalls de correus electrònics, cartes, de gent que ens ha escrit quan han conegut el projecte i per nosaltres com a investigadors i com gent que hi treballem ens fa molta il·lusió que les veieu i que veieu que agrada. Aquest és el primer cas, és d'aquest senyor alemany que troba que aquest projecte és molt interessant i que ens proposa cooperar. O bé una senyora de Múrcia que també vol col·laborar amb nosaltres. Després, per exemple, tenim el senyor Martínez Garrido, que és fill del brigadista Miguel Martínez Nieto, que ha trobat molta informació sobre el seu pare i que també proposa, a part de col·laborar, anar-nos-en enviant més. O bé aquesta senyora alemanya que se'n va anar al Museu de l'Exili i llavors al Museu de l'Exili es van posar en contacte amb nosaltres per veure si els podíem donar més informació en relació al seu avi. O també aquest senyor que és de Txèquia, que ens felicita pel portal i que també s'ofereix a col·laborar. I també, això és un correu electrònic que ens va fer molta il·lusió perquè el nostre amic Alan Warren, que és anglo-català i coneix perfectament el tema de les brigades internacionals, hem deixat en anglès perquè penso que té com més força, que és un projecte interessantíssim. De fet, SITBRIN és un projecte col·laboratiu. Quan va acabar com a projecte de recerca l'any 2013, nosaltres vam dir, ara què fem amb tot això? I llavors tenim un equip molt important de col·laboradors de diferents disciplines i diferents procedències que ens ajuden a introduir moltes dades. Aquest, a banda de ser un projecte per la recuperació de la memòria, volem ajudar tots aquells que volen saber què va succeir amb les seves famílies i per què va marxar, i què va succeir-los quan va marxar al seu país i si tenim constància d'informació a SITBRIN, si l'hem introduïda. I l'objectiu de fet l'objectiu fonamental és sumar esforços de persones i d'institucions procedents de diferents països. Creiem que de la mateixa manera i amb la mateixa filosofia que els brigadistes que l'any 1936 van començar a arribar aquí per sumar esforços i aturar el feixisme. Llavors, ara intentaré ensenyar-vos el funcionament del portal. És que això de que no tingui ratolí costa una mica a mi, fa més petita la pantalla. No sé si veieu per on passo el ratolí, perquè el que no tingui, la fletxeta. Primer de tot, SITBRIN és un projecte de la Universitat de Barcelona, ja us he comentat que el vam presentar el mes de juny i ara és un projecte 100% institucional. Tenim un desplegable de llengües, català, castellà, euskera, gallec i anglès, francès i alemany. Vam considerar-ho que valia la pena posar-ho en tots els idiomes. Llavors, hi ha una petita descripció del projecte, la posarem en català.
una descripció del projecte que explica el que us acabo de comentar, que va sorgir com un projecte de recerca, i després hi ha una relació de tots els investigadors que van formar part d'aquest projecte de recerca i les publicacions en relació a la Guerra Civil, les brigades internacionals que aquests investigadors varen fer. Després, perdoneu que vagi una mica més lenta, però és que això de fer-ho així. Després tenim una segona pestanya que fa referència als investigadors. Els investigadors, i també hem afegit en què són especialistes, perquè pensem que sent un projecte específic de brigades internacionals per les persones que estan fent estudis sobre això, és molt interessant que ja sàpiguen que hi ha un especialista en cinema o un especialista en semiòtica de les brigades internacionals o un especialista en milícies antifeixistes. I després aquí tenim també la llista de tots els col·laboradors que ens ajuden a introduir informació o bé que han col·laborat d'alguna manera en el portal. Si són voluntaris o... Són voluntaris, aquí no paguem res, ningú són voluntaris. Ho explico perquè no sembla que estiguem aquí... Ai, doncs anirem a la universitat, no volíem aquí. Vaja. Tornem i tornem, no sé per què va al castellà, tornem al català. Llavors, a l'slide hi ha una descripció, entrem a la primera pestanya de brigadistes, diu que conté informació de cada un dels brigadistes, de la seva història militar, de totes les fonts documentals existents que fan referència a ell i la seva ubicació en el sistema d'indexació CITBRIN. Des d'aquí es pot accedir a la base de dades de brigadistes, però accedirem des de fora perquè per accedir al mateix hi ha diferents possibilitats. Tornem una altra vegada a l'slide del principi. Tenim l'enquadrament militar, que és l'estructura de Wikipedia que us he comentat abans. També expliquem el mateix, que és un servei de referència que ofereix tota la informació en relació a l'estructura militar de les brigades i fem uns gràfics perquè la gent una miqueta es situï. Què és una columna, què és un esquadró, què és l'artilleria, què són blindats. També es pot accedir directament, però també us ho explicaré des del buscador. I tornant una altra vegada a l'slide principal, fonts documentals. També fem referència, permet l'accés a les fonts, ho diem aquí, històriques, literàries, cinematogràfiques, etc., que tenen relació amb les brigades internacionals. Tenim un apartat de notícies destacades. Vegeu que la primera notícia és precisament l'acte d'avui. Fem una descripció de l'acte amb tots els links corresponents, etc. Tenim un llistat, les podem veure totes. Hi ha un cercador de notícies. Si ara, per exemple, aquí poso monument, per exemple, ens sortiran notícies en relació a monuments sobre les brigades internacionals. Doncs aquest inaugura un monument sobre les brigades internacionals a Irlanda, per exemple, o un homenatge a les brigades internacionals al districte d'Horta-Guinardó. Més coses. Vaja, no tiro enrere. Continguts destacats. Hem posat de continguts destacats alguns dels brigadistes que el Jordi ha fet referència abans, la Penélope Fels, per exemple, el Milton Wolf, el William Halton, o també n'ha parlat el Jordi. Són continguts destacats que nosaltres hem considerat o la Salari aquí, per exemple. Després, enllaços ràpids, el contacte de CITBRIN, els correus perquè pugueu contactar amb nosaltres i després tenim accés a les xarxes socials, és a dir, tenim Twitter, també fem menció a l'acte d'avui i tenim Facebook també.
Ara hauríem d'entrar-hi, però tenim Facebook a Sitprint. Ara passarem una mica ja a la part interessant del portal. El cercador. Podem fer la cerca lliure o la cerca pautada. Nosaltres podem fer una cerca aquí lliure i buscar, per exemple, no sé, Batalla del Jarama, per exemple. I em surten doncs, que hi ha, amb les paraules Batalla del Jarama, en surten 288 brigadistes i 5 fonts documentals. Doncs ara jo em poso aquí a brigadistes i ja vaig acotant. Ara, a més, ara és anar jugant una mica, o sigui, jo penso que la gent quan hi entra li agrada molt i llavors va fer molts experiments. Llavors, per exemple, ja tenim els 288 brigadistes de la Batalla del Jarama, per exemple, i ara volem saber, mira, només vull que em surtin ara els que van estar a la Batalla del Jarama, però que siguin anglesos. Doncs vinga, ja he acotat una miqueta més. Vegeu que dalt, aquí, no sé si ho veieu, la punta de la fletxa, ho veieu? Brigadista i Gran Bretanya. Si jo cada una de les cerques després dic no, vull tirar enrere, vaig esborrant i em van desapareixent les cerques. És molt senzill d'utilitzar. És com qualsevol portal que adquiriu qualsevol producte per internet. Tornem una altra vegada amb els de Gran Bretanya. Ja anem acotant. Us en recordeu que eren 288, ara ja només en tinc 192. Vull continuar acotant. Ara vull, per exemple, d'aquests anglesos que van venir, vull només els que a l'any 37 eren a Espanya, només m'interessa. I me'n queden 187. I aquí hi ha la fitxa de cada un d'ells. Entrem-ne algun, per exemple, aquest primer. La descripció. Tenim de cada un dels brigadistes, en aquest cas, aquest senyor es diu John Stevens, paraules claus, totes les paraules claus per les quals l'hem indexat. Àlies. Hem trobat un document que parla d'ell i només posa Stevens J, doncs nosaltres som respectuosos i ho mantenim així. El país de procedència, on va néixer, on va morir, la data de mort, el cos de l'exèrcit al qual va pertànyer, en aquest cas aquí la brigada, si volem saber què era la brigada o què era el batalló British Battalion. Ara és quan se'ns obrirà la pàgina de la Wikipedia i ens explica, i tenim tota la informació necessària per saber que aquest senyor pertanyia al batalló britànic. Continuem amb aquest senyor i després aquí tenim una línia temporal que marca amb lila més pujat, que aquest senyor va ser aquí el mes de febrer de l'any 37. Segurament el senyor al gener i al març hi va ser-hi també, però les fonts, tenim constància a partir de les fonts només que va ser el febrer del 37, nosaltres som molt respectuosos. Posem només febrer. Si trobem una altra font que ens dona més informació, doncs l'afegirem. En quant a les fonts documentals que hem trobat que referencien aquest personatge, doncs tenim aquesta font d'aquí i això ja salta a la base de dades de fonts. Hi ha la coberta digitalitzada, llibre, que ens indica que és una tipologia de font, ens indica que és un llibre, on va ser editat, l'any d'edició, de quina manera està tractat el llibre, quin enfocament té aquest llibre, i llavors hi ha un pas més que hem fet. Aquest llibre el podem consultar i en aquest cas concret crec que està a la Biblioteca del Pavelló de la República i ja directament et surt la localització, el topogràfic, i ja el podeu anar a buscar al Pavelló de la República. Llavors, també us he comentat que al cercador podíem fer una cerca lliure, que us en recordeu que em sembla que hem posat Jarama, però també podem fer una cerca pautada. Llavors anirem per buscador. Per exemple, brigadistes. Volem buscar brigadistes i, per exemple, nord-americans. Ui, què per dir? Si hi ha algú que tingui interès en saber alguna cosa d'alguna persona, d'algun brigadista, després ho podem fer al final. No, i si hi ha persones que tenen informació que nosaltres no tenim, també que ens la portin i nosaltres la introduirem. Després em guardo, acaba ara. Sí, no, ara acabo de seguir d'això. Podem fer algun petit recerca sobre algun nom
o algun lloc o alguna cosa que I llavors Llei de Murphy que no sortirà bé. no passa res. Llavors el que farem serà veure que encara necessitem més temps per... En tenim 10.000 només, en tenim 10.000 només, o sigui, ens en falten bastants més. No sé què havia passat, que se n'havia anat. En aquest cas, per exemple, fem una cerca pautada. Hem dit brigadista, per exemple, volem brigadistes nord-americans. En qualsevol cas es veu que el qui té interès per aquest tema, sigui per aportar informació, sigui per buscar-la, s'obre un món de possibilitats. I crec que és relativament senzill de fer-ho. És molt senzill. Ja tenim els nord-americans i ara, per exemple, volem veure només les dones. Doncs ja les tenim aquí. 5 dones nord-americanes. En aquest cas sí, però perquè no sé, com que s'ha anat no sé què havia passat, traiem els pintors que sabien 5 dones. Tenim la Frederica, la Marion, la Mildred i l'Anne. D'acord? També podem fer cerques pautades, controlades, a per les fonts també. És a dir, anem una altra vegada al buscador i busquem, per exemple, fonts documentals i, per exemple, només ens interessen o volem tenir informació sobre hospitals i sanitat de guerra. Ens surten 16 fonts documentals. Aquests dibuixets substitueixen, o sigui, nosaltres digitalitzem totes les cobertes de llibres, digitalitzem tots els documents que tenim permís per poder-ho fer. Aquells que de moment estem encara tramitant els permisos, igual que les fotografies dels brigadistes, ho substituïm per una icona, per problema de drets. Llavors, en aquest cas, aquest dibuix fa referència a documentació d'arxiu. Doncs aquests primers no hi ha digitalitzat el document. En aquest cas això és un article de premsa, de publicació periòdica, també és un document d'arxiu. Aquest és un article de La Vanguardia, aquí que hem posat el logo de La Vanguardia. I després, la pàgina següent, ja sortirà llibres, que en aquests casos sí que tenim les cobertes digitalitzades. Per exemple, el llibre de l'Angela Jackson, i tenim tota la referència completa del llibre. També, m'he oblidat abans de comentar-vos, quan busquem, per exemple, qualsevol tema, està tot, és a dir, totes aquestes, si tu estàs aquí, per exemple, dones, i t'interessa buscar altres coses de dones, no cal que tornis al lateral. Poses dones i automàticament està tot linkat. Ja tens tot el que fa relació a dones. Aquí, per exemple, camp de concentració, doncs també, camp de concentració de Ravensbrück. Punxes aquí i automàticament linkes a tots els documents que tenim dels camps de concentració. I jo crec que més o menys ja està explicat. Molt bé, moltes gràcies, Lourdes. Entrem ara ja a un petit debat, crec que tenim temps, sé que juga el Barça però podem aguantar una mica encara, i hi ha preguntes de la primera part o de la segona o d'ambdues parts. Una pregunta aquí, després aquell senyor del final que havia demanat. Aquí una altra, aquí davant una altra també. Bé, és adreçada a tu. És que jo tinc entès que va vindre un grup bastant gran de xinesos i no se'n parla gaire, només se'n parla dels nord-americans. Jo penso que això també és una referència a dir. Fa cosa d'un parell d'anys o alguna cosa així es va publicar un llibre sobre els xinesos. No sé, ara no me'n recordo, però crec que eren 11 xinesos van venir. Però això passa amb molts grups nacionals. Hi ha gent, no sé, potser, ara m'equivocaria, però entre 20 i 30 o alguna cosa així, o una vintena d'uruguaians, de paraguaians, gent d'Honduras. És a dir, hi ha molts contingents que no... Clar, és que són més de 50 països. Són més de 50 països. Llavors, sí, no sé per quin motiu els nord-americans
se'ls dona més importància que als altres. És a dir, jo els dono molta importància, però tant com als albanesos. No sé per quin motiu, suposo que tot allò que es produeix als Estats Units ens arriba més, o també perquè a través del cinema i aquestes coses s'ha donat més a conèixer, però per exemple Juan Miguel de Mora, aquell mexicà que us comentava que patia amnèsia posttraumàtica, ell encara exerceix de periodista i ha escrit algun article sobre això, queixant-se de la sobredimensió que es dona als brigadistes nord-americans. Ell era mexicà i també va haver-hi molts mexicans aquí. Però mira, això és... som així, no? Sobredimensionem molt el que passa als Estats Units i compte, vull dir, van venir uns, ara no em vull equivocar, però crec que en 2.500 o 2.800 nord-americans, vull dir que Déu-n'hi-do, però de francesos 10.000, de polonesos 4.000. Vull dir, per mi no és més important un que un l'altre en funció de la nacionalitat. Hi havia una preocupació a darrere... No, posa-ho, és que s'ha de... Si no, no se sent després. Era sobre el programa de recerca i era un nom en concret. Una persona de Sardenya, que és Gino Jacobi, que era capità d'una bateria d'artilleria. Gino Jacobi. Amb dos B. Jacobi. Amb dos Bs. Jacobi, No, després de les... Gia, no? Deu ser Gia. Ja o Gia? Gia. Clar, és que... No el tenim. És que tenies un 25% de possibilitats que... Doncs pots aportar la informació, pots aportar la informació aquí a la biblioteca del pavelló de la República, de la Universitat de Barcelona, Doncs aquí hi ha una altra pregunta i hi ha una altra. Primer aquí, vostè em sembla aquesta noia, i després allà darrere i després vostè també, si vol. Hola, bona tarda, molt superinteressant. Jo soc historiadora, professora de secundària. Llavors vull compartir amb vosaltres un cas que m'he trobat en una investigació que feia sobre una colònia de nens refugiats, d'infants refugiats al sud de França. Llavors allà vaig trobar el nom, de fet aquesta colònia la meva mare hi va ser sent, és a dir, va ser durant la guerra al 39, sent una criatura. Llavors ella recordava un metge i altres informants també parlaven d'un metge polonès. Vaig poder trobar informació sobre aquesta colònia que estava a Sijan i llavors va sortir el nom de Gabriel Erzler, he buscat i era. L'únic que... Sí, podeu provar, prova-ho. Erzler... Ara em de quedar bé. Sí, no, però us he de donar més informació. S-L-E-R, Erzler. Gabriel Erzler. Llavors el teniu com a suís, d'acord? Sí, llavors tirant el fil vaig trobar aquest nom, vaig tenir per una carambola poder parlar amb el seu fillastre, perquè ell en segones núpcies es va casar amb una vídua d'un brigadista a París. Llavors el seu fillastre és professor a la universitat i llavors em va donar moltes dades i té una vida espectacular, que crec que t'interessaria perquè és una vida d'aquelles que és un metge que és metge, jueu, polonès, no suís. No, va morir el 2005, jo ja no vaig tenir oportunitat de... Metge polonès, no pas suís. Aporta la informació. Sí, però va estudiar a Suïssa perquè ja en la seva època estava vedada, no podia estudiar, pels jueus ja no podia estudiar a Polònia, no podia estudiar metge. Llavors, us dono informació, jo ara recentment he publicat aquesta història, ja ho diré, a Migraciones y Exilios, un article sobre aquesta colònia i també parlo una miqueta d'aquesta persona, però ja tinc altres fonts d'informació. I té una vida increïble. Vull dir que... Llavors, i també us volia compartir, aquell llibre jo crec que ja el coneixeu,
Sí, el pots portar i així l'ensenyem, el mostrem. No és pas meu, no he vingut a vendre el llibre, però és un company que me l'ha... Les Brigades Internacionades en Castelldefels. Me l'ha Alfonso enviat... López Borgoñoz. Me l'ha enviat no fa gaire, és un company historiador. És molt interessant perquè segurament és una cosa que no és gens coneguda. El castell de Castelldefels va servir de presó des de, no sé, març del 38, me sembla, durant uns 10 mesos. Va servir de presó pels brigadistes, bàsicament. Per què? Doncs perquè hi havia expedients disciplinaris i molts eren desercions. Llavors, bueno, clar, és una taca fosca en el món de les brigades, però que cal també que sigui coneguda. De fet, encara hi ha els grafits a les parets allà. Sí, hi ha els grafiti i a part que hi van passar un miler de brigadistes. L'Alfonso López n'ha... Vull dir que aquest és el primer llibre, em sembla que té 3, té 2 més per sortir. Si a algú li interessés, em sembla que m'ha dit que el venen a una llibreria de Castelldefels, però que es diu, que té molt poca, però jo crec que li interessi, li interessa molt, la llibreria que crec que es diu Canillo de Castelldefels. Si a algú li interessés. Llibreria Canillo de Castelldefels. Sí, el venen físicament, si no, no sé, m'ho dieu i jo us passo el mail de l'Alfonso, que suposo que estarà encantat. Us ha arribat? Sí. Moltes. Molt bé. Si jo em dic Maria Fuent. Perdó, que no m'he presentat. Allà darrere hi havia una paraula demanada, després aquí davant vostè també. Havia demanat abans la senyora. Aquí. Hola, buenas tardes. Bueno, en primer lugar, agradecer... ¿Así? ¿Recta? Vale. Ah, vale, así, ¿no? Bueno, agradecer a los dos conferenciantes la charla de esta tarde, que ha sido estupenda. Yo ya conocía el trabajo de Lourdes Prades, que es extraordinario y tiene una fuerza de voluntad y unas ganas de hacer cosas tremendas. Bueno, la charla de Jordi me ha gustado mucho, ha puesto mucho afán y mucho interés, pero me ha parecido que los oyentes se iban a quedar con una idea equivocada de lo que eran los brigadistas. Porque los brigadistas no venían por arte de birlibirloque a España, simplemente porque fueran antifascistas. Muchos eran antifascistas y la mayor parte eran antifascistas sin apellidos de Partido Comunista, anarquistas, etc. Pero el origen de las brigadas internacionales, y esto está en el Fondo 545 de Moscú, es una reunión del Comiter en que decidieron la creación de unas brigadas, de unos cuerpos internacionales para luchar junto al gobierno de la República. O sea, tampoco quiero que el oyente se quede con la idea de que empezaron a llegar aquí. Muchos llegaron aquí. Por ejemplo, Orwell llegó aquí por su cuenta y luego se adscribió a las milicias. Pero la mayor parte de los brigadistas venían organizados desde sus países de origen. O desde no los países de origen, aquellos que eran de países del este o de Alemania y que estaban en Francia o que estaban en Argelia o que estaban en cualquier otro sitio, venían organizados, muchos de ellos, por los partidos comunistas. A veure, jo he fet una xerrada molt simplificada. Val? Aleshores, no, però a veure, ells, hi ha una ordre del Comintern de crear una brigada internacional, ho diuen així, una brigada internacional de 5.000 voluntaris seleccionats entre els obrers o els sindicalistes més competents de tots els països. El que passa, això ho fan una mica com per respondre a la demanda que ja hi ha de que es creï aquest fenomen, perquè ja tenim aquí uns 2.000 voluntaris, tipus Orwell, tipus André Malraux, lluitant, que venen pel seu compte. El Comintern el que fa és dir, i a més ho fan no tant bueno, això ja seria discutible, però hi ha historiadors que diuen que ho fan una mica per no quedar enrere en el que és la demanda del moment, que és la solidaritat amb la República. Val? Sí, clar, juliol del 36. Sí, juliol, clar, sí. Aleshores, el pla inicial del Comintern és crear una força de 5.000 homes, 5.000. Ells la creen, ells institueixen les brigades internacionals. Oficialment es creen a l'octubre del 36, les brigades internacionals. El que passa és que la realitat els supera. La realitat els supera de molt. I aleshores l'organització, que no és l'única, però la que aglutina la major part d'esforç per reclutar i enviar gent, és el Partit Comunista.
Val? El que passa és que inicialment, quan es va establir els criteris de la selecció de personal per enviar-los, hi havia un examen físic, per exemple, hi havia un examen psicològic, que amb aquests eren molt escrupolosos perquè no volien gent, no sé, alcohòlics i coses així, i un examen o uns requisits ideològics. Això s'ho van passar pel forro. És a dir, el Partit Comunista posa d'Estats Units, el que volien era reclutar com més voluntaris millor, i al final l'únic que feien era mirar que estiguessin bé del cap. I molta gent va viatjar fins a la península Ibèrica amb el viatge organitzat pel Partit Comunista als Estats Units sense ser comunistes. La majoria ho eren, però molts no ho eren de comunistes. Aleshores, al final, el que feien era, és que no hi puc anar d'una altra manera que no sigui inscrit al Partit Comunista, ja està, hi anaven. Val? A més, hi ha una cosa que comentava el mexicà aquell, el Juan Miguel de Mora, que deia que aquesta llegenda sobre que les brigades internacionals eren un exèrcit comunista, no? A veure, ell estava allà sota les bombes veient el company del costat, un polonès que estava allà rebent les bombes igual que ell, i el Juan Miguel de Mora, què m'importa a mi que sigui comunista o sigui socialista? Aquest tio està aquí pringant i no hi havia... Ara, evidentment que la Guerra Civil és un conflicte en què hi ha la tira d'espies, d'operacions polítiques, espies comunistes contra espies, feixistes, hi ha de tot. Fins i tot hi ha feixistes infiltrats dins de les brigades internacionals. Hi ha de tot, és a dir, hi ha molta política allà dins. Però sí, a veure, el Partit Comunista és l'eina que aglutina la major part d'enviaments de brigadistes, però sí, però... I sí, la majoria eren comunistes, però vull dir, als anys 30 també el comunisme era la força ideològica hegemònica, tret del feixisme. Sí. Sí, el que passa és que enquadrats vol dir anar a l'oficina del Partit Comunista i dir ei, vull anar a la guerra, ja està. Crec que ha quedat clar, és que hi ha 1, 2, 3 paraules demanades com a mínim. Vostè havia de demanar la paraula? M'han agradat molt les conferències, les explicacions que ens heu donat, i s'ha motiu perquè ho miri després per internet per complementar. Jo tinc algun record d'aquella època, l'any 38 tenia 13 anys, i és quan van portar el meu poble, que era Torelló, va venir la brigada Garibaldi. Sí, els italians, sí. I allà van fer un congrés de les brigades. I sé que van venir a casa que el meu pare era pintor establert. I vostè se n'en recorda? Sí. Sí, me'n recordo que van venir al poble, era una tropa que en aquelles èpoques havien passat altres, i més tard també. I que és la tropa posats en el poble que es va identificar amb la població, amb la gent. Jo mateix anàvem, i alguns altres nanos, a menjar amb ells, a menjar ranxo, perquè era una època de gana i ells el tenien bastant abundant, semblava. Els hi venia per ells de l'estranger. Del congrés aquest es van venir a buscar, que eren una colla d'artistes, eren italians, per tant hi havia una entesa fàcil, i sí que a casa va venir un dia 5 o 6 que eren artistes, i pel congrés internacional que hi va haver van ornamentar el poble molt bé. Quin poble era? Torelló. Ho van ornamentar molt bé i va ser bé. Jo recordo, vaig sortir també al carrer i vaig veure l'André Martí, que baixava del cotxe, vaig pujar al seu costat per curiositat i el vaig acompanyar fins al teatre, al seu costat, i vaig anar fins al teatre. Un fet motiu que també en aquell moment també vaig presenciar, que va anar al congrés un vigradista que van dir, jo vaig captar el que es va dir en aquell moment, que era txec, que era sec. Van dir que hi havia un xicot molt ben plantat, de 35 o 40 anys, molt interessant, físicament molt interessant. I van dir que havia quedat sec a la batalla de Brunete. En aquell moment es va comentar en el moment.
i doncs va haver això. Sí. Per- No, a Torelló aquests... No hi ha particularitats. No. Bueno, aquests italians els van allotjar a Torelló justament després de desmobilitzar-los i van estar allà esperant... L'any d'octubre que diu, ja ho he dit. Exacte, des de l'octubre. I el poble al costat sempre hi havia polonesos i el poble més amuntat, que és de Besora, que es deia Bisaura de Ter, aleshores. Allà, justament, el cas dels italians és molt curiós, perquè això que ha dit vostè, que es va integrar molt, s'explica molt, que els italians van fer molt bona relació amb la gent d'allà i que fins i tot va haver-hi casaments. Sí. Conegut meu. Una noia de Torelló va marxar amb un internacional. Mira. Hi ha una altra paraula aquí. Vostè volia demanar la paraula? En lo poco que yo conozco. Y lo que conozco más es... en un viaje a Estados Unidos he conectado mucho allí porque yo soy de origen gallego, entonces tenía un tío mío allí que había pertenecido a una organización americana, una organización muy concienciada, muy de izquierdas. Hay que tener en cuenta que la Norteamérica de entonces no es la de ahora. Era el periodo de entreguerras, habían sufrido lo que llaman ellos la moratoria del 29, y entonces era especialmente la clase obrera y muchos intelectuales, era gente muy concienciada y naturalmente de izquierdas. No creo, un poco en contra de lo que decía la señora, que parece que habían sido como una orden de Moscú. Moscú mandó su ejército a la República Española, que luego se retiró, pero yo creo que fue más bien organizaciones espontáneas. En esta organización que digo, confederadas, mi tío se cuidaba de enviar ropa a la zona republicana. Y me decía él, dice, yo no pude ir a la guerra porque estaba casado y tenía 2 hijos, pero me presentó algún gallego de allí que había venido conductor de ambulancias porque era soltero y ya se había nacionalizado norteamericano. O sea que han venido muchos norteamericanos, pero también han venido personas que no eran norteamericanas. Era como un revulsivo, algo muy fuerte, que tenía una atracción. De alguna manera yo creo que era un poco la antesala que se preveía, y tuvieron razón, de la Segunda Guerra Mundial. Y todas las personas que eran naturalmente demócratas, no necesariamente comunistas, seguramente que había muchos en Estados Unidos que sí, que pertenecían dentro de confederadas. Mi tío, por ejemplo, era comunista, pero no todos. Conocí otros que han venido a la guerra aquí y no eran comunistas, eran gente muy avanzada, gente joven también por otra parte. Y bueno, creo que muchos tuvieron origen en organizaciones, no en mandatos de Moscú. Sí, estic d'acord. Gràcies pel seu testimoni. Hi ha una altra pregunta aquí? O intervenció? Sí, hola, sí, comentar-te que 2 coses. Ha aparegut aquí un brigadista que es diu Aalto. Llavors la meva pregunta és si per una casualitat aquest senyor era parent d'un arquitecte finès que es deia Alvar Aalto, del qual va fer una exposició al CaixaForum fa un any o una cosa així. Que jo sàpiga no. Ell era finlandès. El Vila Aalto era nord-americà però fill d'una finlandesa. El cognom Aalto deu ser habitual a Finlàndia, però que jo sàpiga no hi ha parentesc, que jo sàpiga. I la segona qüestió és saber si les altres universitats catalanes en quina forma ajuden a tot això. Ell i com? Les altres universitats catalanes com ajuden amb tot això. Això és el que he comentat abans. Quan va sorgir com a projecte de recerca de l'any 2010 al 2013, que era un projecte I+D del Ministeri, sí que una de les necessites perquè et donin un projecte de recerca necessites complir una sèrie de requisits. El fet que siguis, que hi hagi investigadors de diferents universitats era un dels requisits, i en aquell moment sí que teníem universitats catalanes, universitats també de fora i universitats de la resta de l'estat espanyol. Teníem la Universitat de Salamanca, teníem la Complutense, la Carlos III, teníem investigadors de la Rovira i Virgili, de la Politècnica de València, teníem evidentment investigadors de la Universitat de Barcelona.
Tot això fins que va acabar el projecte de recerca. A partir de l'any 2013 acaba el projecte de recerca i ens quedem els investigadors de la UB amb el projecte a mig fer. I va ser aquell moment que vam dir, bueno, doncs ho tirem endavant i estem funcionant amb voluntaris i que són de les universitats catalanes i de no, i gent que no són de l'àmbit acadèmic tampoc. O sigui que les universitats catalanes en el moment aquell sí, perquè era un projecte de recerca, ara ja no és, ara és un projecte UB, perquè el vicerrector de recerca se'n va fer responsable quan vam dir, no, tenim tot això fet, això ara no podem deixar mitges, i llavors això ara està tutelat pel vicerrector de recerca de la Universitat de Barcelona. Molt bé, sí. Hi ha alguna altra intervenció? Doncs jo crec que l'última, sisplau. Vinga. L'última, tu, gràcies. Vinga. Aquestes brigades internacionals, quin paper van desenvolupar durant la guerra, tècnicament? I quins fronts van estar? Van ser decisius? Van aguantar més que altres divisions? Van ser un exemple de disciplina? etc. No se n'ha parlat, això. Haurem de fer una altra conferència. Això seria una altra conferència, ja? Sí, molt resumidament. Van vindre a fer alguna cosa? Molt resumidament i saltant-los els detalls, és a dir, generalitzant. A veure, les brigades internacionals van estar a totes les grans batalles de la guerra i eren el que s'anomena una de les forces operatives de l'exèrcit republicà. És a dir, una de les forces, del conjunt d'unitats que tenia capacitat no només per aguantar, sinó també per atacar i contraatacar. M'explico? No tot l'exèrcit republicà era capaç d'això. Hi havia altres divisions que sí que ho podien fer, la divisió Lister ho podia fer, altres unitats ho feien, tenien aquesta capacitat, però hi havia moltes unitats de l'exèrcit republicà que no tenien aquesta, no sé com dir-li, potència o capacitat. Aleshores, estan en tots els grans fronts de guerra, a primera línia, com altres unitats de l'exèrcit republicà, no gaires, però com altres unitats, i això són utilitzades quan hi ha operacions ofensives. Ja està. Cosa que explica l'alta mortalitat que van patir. Molt resumidament. Hi ha una ara sí que confio que sigui l'última. I és més que res en plan de reflexió. A banda de parlar del tema del comunisme, que no entraríem massa aquí, però sí que em sona que els comandaments de les brigades sempre estan en mans dels comunistes, gairebé sempre, però deixant davant d'això que seria secundari. El que em crida l'atenció, i no sé si pot anar per aquí, i alguns dies des que vam anunciar que faríem aquesta xerrada de les brigades, una cosa que em ronda pel cap, del voluntariat, de la gent que es va, que es mobilitza per les circumstàncies que siguin, anar a defensar un ideal antifeixista, que això és claríssim i s'ha recollit pràcticament amb tothom. Si això podria ser un paral·lelisme del que avui passa amb el tema de l'ISIS, de la gent que per motius religiosos se'n van cap a Síria per llançar una consigna de reflexió. Vull dir, jo hi veig un cert paral·lelisme de gent que per ideals van a un lloc, són gent que amb el mateix, no sé si m'equivoco, és massa exagerat, però és una reflexió que m'estic fent del per què gent de tot el món se'n van a Síria. Per què gent de tot el món van venir a Espanya el 36? És una pregunta. A veure, si vols contestar tu, jo tinc... A veure, el tema aquell dels comandaments, és veritat, la majoria de comandaments eren comunistes, però no tots. Per exemple, George Nathan, aquell anglès de què he parlat, no se li coneixia cap ideologia política. O fins i tot els italians, la brigada italiana, no. De fet, és igual, ja entraríem en detalls, però sí, la majoria sí que ho eren, com la majoria també eren comunistes. Això d'ISIS, a veure, jo no goso comparar-ho, però això ja és una opinió que val tant la meva com la teva. A veure, hi ha una diferència fonamental que és ideològica. Això ja... Ideològica, és a dir, el que propugna Estat Islàmic està en les antípodes dels motius pels quals lluitaven els brigadistes. En segon lloc, les comunicacions a nivell d'informació i les comunicacions a nivell de transport d'ara amb el 36 no té res a veure. L'equivalent, és a dir, mobilitzar 40.000 persones a l'any 36 on la comunicació és només els diaris, seria equivalent a mobilitzar ara 1 milió de persones. És a dir, no és, ni en xifres és comparable, jo crec. I a més hi ha una altra història. Que a veure, aquests
dels brigadistes, la majoria o eren ateus o si eren religiosos, o si eren religiosos segur que no preveien que es trobarien 72 verges esperant-los. M'explico? Vull dir, no és el mateix anar a morir creient això que anar a morir sabent que quan la palmis ja està, o te'n vas al cel. Vull dir que jo crec que hi ha molts elements. Sí, però jo crec que... és a dir, sí, però un li deixa la pell convençudíssim que per deixar-hi la pell rebrà un premi brutal quan arribi a on hagi d'arribar, i n'hi ha l'altre que diu... Exacte. Sí. Molt bé. Gràcies i fins una altra.